Benvinguts una vegada més a l'Escola Virtual. Molt bones, soc el Sergi d'Escola Virtual i avui el tema inicial, la proposta era la dependència de les pantalles. Ho he canviat una miqueta i he posat stop pantalles perquè sigui una miqueta més impactant. Aquest vídeo tindrà dues parts, principalment. Una primera part on parlarem sobre allò positiu i allò negatiu que tenen les pantalles, diguéssim les dues cares de la moneda, i una segona part on us faré 5 propostes d'alternatives a les pantalles, alternatives saludables i econòmiques a les pantalles. Anem a començar amb la part de les dues cares de la moneda. Actualment, molta gent considera que les pantalles, internet, els mòbils, les xarxes socials, poder fer una recerca a internet d'informació, ja sigui amb el Google o ja sigui a qualsevol pàgina web, és una eina indispensable per l'actualitat. I és veritat, els tutorials de YouTube ens serveixen per moltes coses, per aprendre a fer coses concretes que no sabem fer i que a partir d'una búsqueda, una recerca a YouTube, per exemple, que és la xarxa millor valorada com a xarxes per aprendre, podem tirar endavant allò que ens trava en una feina, allò que ens trava en un treball d'escola o allò que desconeixem i volem cercar aquesta informació. Tothom estarà d'acord en aquesta primera part que és positiu, ens aporta aquest fet positiu al tema de les pantalles. Ens n'anem a la part dolenta i el tema de l'addicció. Sumo aquest concepte al tema de l'addicció. Quantes vegades heu vist en una taula, en un grup de persones, en un banc o en el parc o qualsevol lloc, un gran grup de persones, 5-6 persones, on tothom està amb el mòbil, així. Doncs això, les conseqüències de la pantalla, sobretot a nivell de xarxes socials, segons estudis que jo he estat veient per internet del Regne Unit, doncs comporten, entre d'altres, depressió, ansietat, problemes per descansar a la nit o inseguretats. I intentaré explicar una miqueta cadascuna d'aquestes. Depressió, per què? Doncs perquè entrem en una situació de que ens impacten en moltes imatges, en moltes coses que els hi passa a la gent, i nosaltres estem allà asseguts al sofà i veiem això i tal, cada dia i un altre, i al final doncs la gent diu, és que jo no faig res, estic aquí, mira que bé s'ho passa aquesta persona, jo no faig res, i mira que t'ha anat a tal lloc i jo estic aquí. Per tant, entrem en un estat d'enveja constant del que fan els altres i jo no faig res i ens pot portar una miqueta a estats depressius. Ansietat per les notificacions, ansietat per, el mòbil, qui m'ha dit, he penjat aquesta foto i m'han enviat tants likes, quants likes tinc? Tinc un comentari de tal persona, aquesta persona no m'ha dit res. A veure, vaig entrar a veure si l'altra persona ha enviat no sé què. Calma. Pot portar ansietat l'ús habitual de xarxes socials sense control. Problemes per descansar a la nit. Per què? Doncs perquè és per la nit, quan nosaltres estem al llit, quan nosaltres podem agafar aquella pantalla, ja sigui un videojoc, podem estar jugant una estona amb el mòbil, també amb un petit videojoc de mòbil o amb un videojoc portàtil com una Switch o qualsevol videoconsola petita, portable, o fins i tot amb un PC, un ordinador, un sobretaula, podem estar al llit o amb una cadira a la nostra habitació, ja de nit, en comptes d'estar dormint, estar jugant. Una estona amb control, bé. No ho fem amb cert control, doncs ens portarà problemes per descansar. Després veurem caure les peces, després tancarem els ulls i seguirem en aquell món virtual del videojoc, o estarem encara veient les notificacions, estarem amb coses al cap que no ens permetran descansar com toca. I inseguretat. La inseguretat, moltes vegades, els adults hem dit, mira, aquesta persona penja aquesta imatge que no hauria d'haver penjat, o aquesta persona la penja i l'estan criticant perquè té 2 grams més del que tocaria segons no sé qui ha dit que hem de ser d'aquesta manera les persones. Doncs ho sento, cadascú és com és i les xarxes socials a vegades són molt cruels amb tothom, ja siguis alt, baix, ample, estret, tothom
critica, tothom et matxaca, tothom et pot dir comentaris, i d'això doncs, podem acabar amb molta inseguretat de dir és que no sé si fer la foto així, poso de costat perquè se'm vegi millor el filtro de bellesa, inseguretats que ens poden portar al tema de les xarxes socials. L'addicció als videojocs de forma indirecta doncs, ens comporta una reducció del ritme del nostre metabolisme. I això què vol dir? Doncs que el vostre cos està entrenant-se a no fer res, físicament. Està entrenat, està assegut, està entrenat a que no li faci massa mal l'esquena si està així, recolzat així, 3 hores, 4 hores, 8 hores. Si us plau, entreneu-vos en altres coses, però no us entreneu a reduir el vostre metabolisme, que vol dir que el vostre cos està apagant-se, està reduint la despesa, està reduint la despesa energètica perquè hem d'estar quiets moltes hores. Doncs això seria una altra de les conseqüències. I també aquesta reducció del ritme doncs, ens pot portar a sobrepès, ens pot portar a obesitat i a nivell social doncs, ens pot portar a aïllament, perquè estic més pendent de la pantalla que de la persona que tinc al meu costat, o ens pot portar a perdre amistats, a no cuidar de les amistats com tocaria, ens pot portar a no disfrutar de res que no sigui amb una pantalla. I us llenço la pregunta de les preguntes. Quantes hores al dia esteu amb el vostre mòbil, esteu pendents de les notificacions, quantes hores al dia hi dediqueu a això? Si esteu més de mitja hora, si esteu més d'una hora, si esteu més de 2 hores, doncs és mitja hora, 1 hora o 2 hores que no esteu fent altres coses. El nostre cervell està preparat per tindre uns processos i les xarxes socials ho saben i per tant fan servir aquests processos en contra nostra. Ens envien missatges de molt pocs segons de forma que és un impacte visual que tu et quedes mirant i no et dona temps de dir m'estic avorrint i directament t'envia un altre impacte visual de forma que entrem en un cicle d'impacte. Jo faig scroll, ja sigui lateral, depèn de l'aplicació, ja cap a dalt, i vaig rebent impactes. Quantes vegades us ha passat que us heu quedat una estona indeterminada que volíeu fer alguna cosa, hem dit, havíeu decidit, vaig entrar a enviar un missatge a no sé quina persona, vaig entrar a veure no sé què, i us heu quedat allà en bucle impacte de la vostra red social o xarxa social preferida i al cap d'una estona heu dit oi, m'ha passat l'estona, no m'he donat compte. Vigileu perquè és una estona que el vostre cervell ha estat en aquest bucle d'informació, d'impacte i vosaltres no heu tret cap profit. Per tant, valoreu l'ús del vostre temps. Teniu un horari de cada dia, jo per la tarda de dilluns faig això, jo per la tarda de dimecres faig això, jo per la tarda de dijous, de divendres, de tal a tal hora faré això, de tal a tal hora faré això. Us animem a que us feu una miqueta d'un horari i que us marqueu una mica uns temps d'ús. 1 hora, mitja hora, 2 hores, parleu amb els papes, amb les mames, amb els pares, parleu amb qui hagueu de parlar de casa i pacteu quantes hores hi dediqueu a les pantalles. Està molt bé tindre un règim de dir, doncs, el cap de setmana es pot fer servir, entre setmana ens dediquem més a fer deures. Quants de vosaltres feu servir habitualment el mòbil, ja sigui vostre, o de la mama, del papa, del tiet, feu servir una tauleta a casa per distreure'us, per veure vídeos, per entrar a les xarxes socials? Quants de vosaltres teniu menys de 14 anys, però en canvi teniu en contra de la llei la xarxa social? Benvinguts a la primera i grandíssima alternativa a les pantalles. Aquí darrere teniu espai natural, la muntanya, un camí, plantes, arbres. Els coneixeu? Els heu visitat? Quantes vegades a la setmana aneu a la muntanya a caminar, a passejar, a practicar alguna activitat esportiva, a compartir amb la família? Segona alternativa a les pantalles. Aquí ens hi trobem avui a la pista d'atletisme de Martorell, a les instal·lacions del Martorell Athletic Club,
pels qui no ho conegueu, a moltes ciutats, a molts pobles, teniu pistes d'atletisme similars, instal·lacions esportives. Segona alternativa, l'esport, ja sigui al medi natural, com us deia abans, o a una instal·lació, a una pista, a un pati. Quantes vegades a la setmana practiqueu esport? Tercera alternativa a les pantalles, la lectura. Aquí trobareu aventures, trobareu històries que us entretindran, totes aquelles que heu descobert en pantalles, televisió, cine, segurament tindrà la seva versió en la lectura. Potser abans de fer la pel·lícula vam fer el llibre, així que us animem a que busqueu una lectura que us interessi. On? Doncs a les biblioteques d'aula, les seccions que tingueu a dins de les vostres aules amb llibres interessants, a les biblioteques d'escola, les biblioteques municipals, també tindreu segurament a la vostra casa una secció de llibres, una estanteria. Quarta alternativa a les pantalles. Aquí ens trobem a l'aula de plàstica de l'escola on treballo, de l'Escola de Mare de Déu de Montserrat, d'Olesa de Montserrat, on els alumnes poden descobrir aquella passió, aquella afició, manualitat que més els agradi. És una perfecta alternativa a les pantalles per trobar coses que ens agradin, disfrutar-ho, passar el temps. Cinquena alternativa a les pantalles. Aquí em teniu amb diversos jocs de taula, us he fet una petita selecció de jocs de taula que podeu fer servir com a alternativa a les pantalles. Hi ha jocs cooperatius, hi ha jocs individuals que podeu fer servir de forma quan esteu sols, hi ha jocs per compartir, hi ha jocs que ens faran pensar en matemàtiques, en numeracions, hi ha jocs més imaginatius que ens faran imaginar, ens faran crear històries, hi ha molt tipus de jocs més així més ràpids, més curts, més llargs. Aquests jocs ens serveixen com una alternativa econòmica a les pantalles i a més podreu compartir-los amb la gent, així que fareu interaccions, podreu estar jugant amb els vostres amics, podreu jugar amb la vostra família. L'altra coseta que us tenia preparada per ara és sobretot els jocs de construcció d'aquest estil, tipus Lego o la marca que siguin, no? Jocs de construcció amb els que podeu fer els vostres dissenys, podeu fer les vostres maquetes, podeu construir vehicles, cotxes, podeu construir edificis, podeu fer una petita ciutat, algun tipus de simulació, amb algunes plantilles d'aquestes. Quan es compren ja ens diuen com enganxar les peces, però després vosaltres podeu construir a partir d'aquí el que vulgueu, perquè les peces no porten instruccions, cada peça la podeu posar com vulgueu. Per tant, és una preciosa, una perfecta. Per tant, les peces de Lego ens serviran com una alternativa a les pantalles i us donaran moltes hores de distracció, també a la llarga són econòmiques i a més ens faran servir la nostra imaginació i la nostra creativitat. Així que espero que les 5 alternatives que us he plantejat a les pantalles us serveixin i moltes gràcies per veure el vídeo fins aquí. Adeu!